El president de la Generalitat, Ximo Puig, s'ha reunit aquest dimecres amb la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián, per a analitzar la sentència del Tribunal Suprem sobre el transvasament Tajo Segura. Puig ha afirmat que el transvasament Tajo Segura està garantit, per la qual cosa ha demanat tranquil·litat als regants. La sentencia consolida la norma reguladora del sistema Tajo Segura. La norma de 2014 en absoluto queda invalidada. De hecho, se inadmiten los recursos dirigidos a esa cuestión. Por tanto, queremos dar tranquilidad a los regantes en el sentido de que no hay una ruptura de lo que es el status quo actual. El titular de la Generalitat ha anunciat la posada en marxa d'una cèl·lula permanent de vigilància que realitzarà una avaluació del nou plantejament concertat del sistema del transvasament Tajo Segura. La sentència, afirma Puig, consolida la solidaritat, prioritzant-se l'aigua de boca, després la seva utilització per a agricultura i posteriorment per a usos recreatius, jerarquitzant-se així en funció d'usos i no del territori. Mesures com impulsar la reutilització d'aigües, modernitzar regadius i impulsar la desalinització són l'aposta del cap del Consell per a allunyar-se de la política de confrontació i sumar recursos.